havia dit la sala, entrant així una mica tard, i ara l'estic veient i fa molt goig. El dia 1 d'octubre, crec que no cal explicar-ho, perquè justament la gràcia de l'octubre que no és una cosa que vam veure per la tele, sinó que la vam protagonitzar tots i cada un. No eren discursos, no eren declaracions, era una cosa que feien. No cal dir que ho va canviar tot, això tothom ho diu. A mi m'interessa molt una lectura que fa un senyor que es diu Ramon Grossfogel, que és un sociòleg puertorriqueny que viu a Califòrnia, i ell, com a observador, des d'abans que es produís el referèndum, però sobretot després, ens explicava una cosa, diu, quan en una societat hi ha un terratrèmol tan gran i tan profund, on la gent és protagonista i no és espectadora, les coses mai poden tornar enrere. I això també és una cosa que diem tots i totes, no? Canvia tot, no hi ha volta enrere, que són les drogues, però en aquest cas, segons la seva explicació, ell deia aquest terratrèmol, aquesta nova manera d'aquella societat de veure's a si mateixa, moltes vegades té dificultats d'articular-se políticament. És a dir, de cop aquella societat té accés a una nova realitat, s'entén a ella mateixa d'una manera que fins aquell moment no havia sentit, però de vegades costa generar artefactes polítics que puguin donar resposta a aquesta nova apreciació de la realitat. I diu, de vegades, en les societats on ha passat això, i ell posava diversos exemples llatinoamericans, de vegades aquella nova visió que ve d'aquest terratrèmol no és capaç d'enderrocar el règim contra el que es revolta, però sí que malgrat no aconseguir els seus objectius a curt termini, comença a generar respostes que necessiten de noves estructures que no existien en el moment en què la cosa en qüestió va passar. No sé si m'estic explicant. És a dir, com que la cosa és nova, obliga a repensar-ho tot. Humilment, i aquest senyor deia, les coses noves òbviament necessiten de les que existien abans. Però tots aquests que existien abans han de fer una recapitulació i dir, què ha passat aquí? He intentat donar una resposta. No serem nosaltres, òbviament, i això no ho pot dir ningú, que pugui posar una medalla de som a l'1 d'octubre, perquè l'1 d'octubre és de tothom, però sí que l'existència del Front Republicà obeeix a una reflexió que una sèrie de gent que fins aquell moment potser no s'havia sentit part de la mateixa lluita diu, ei, atenció, que això nou que ha passat ens permet reconèixer-nos els uns als altres com a part de la mateixa lluita. I això crec que és el Front Republicà, però això, òbviament, i que quedi molt clar, és molt més. Però ho hem vist en els nostres pobles i en les nostres ciutats, on de gent que no havia lluitat mai junta, a partir de l'1 d'octubre, ha lluitat junta. Gent que no la coneixia. Gent que no la coneixia. I fins i tot, i això cal dir-ho, jo vinc d'un espai polític, que com sabeu, ha estat molt crític, en molts aspectes d'allò que s'ha donat a anomenar el procés, però de cop gent que se veia com una amenaça o que les seves lluites no podien treballar plegades, de cop diuen no, no, no. Això és la consciència, això és avançar. I quan parlen d'eixamplar la base, no hi ha cap altra manera d'eixamplar la base que la gent, no els partits, no les llistes electorals, sinó que la gent es trobi i es reconegui l'una a l'altra com companys de lluita. Jo crec que això és el més gran que ens ha donat l'1 d'octubre. Dit això, abans et deia, Espanya és un estat repressor, un estat feixista, i jo vull dir, a més aquí a Tarragona, on hi ha una tradició,
tradició anarquista molt important, quan escoltava això deia, és veritat, però sempre hem de tenir aquella llumeta que diu, no le deseo un estado a nadie. Per tant, aquesta república que hem de construir, l'hem de fer amb aquesta llumeta encesa de no desitjar-li un estat a ningú, però sí donar-nos eines per lluitar per l'emancipació de les lluites. I per tant, resulta que sí, que nosaltres ens presentem a les eleccions de l'Estat, d'aquest Estat que no ens agrada, i ens presentem. I això, qui digui que no menteix, això genera una sèrie de contradiccions i de dir per què ens presentem. I és la primera pregunta que ens van fer els integrants d'aquesta coalició, de dir, val la pena? I vam arribar, òbviament, per això estem aquí, a la conclusió de que sí, per què ens presentem? Primer, per dir que i advertir que poca cosa pot fer i que poca cosa podem esperar d'uns quants diputats i diputades a Madrid. I això cal ser sincer i cal dir-ho, que no vol dir que no vulguem donar la batalla, però el que seria un error i fins i tot una traïció a l'octubre és dir, tranquils, torneu a casa, que nosaltres ens encarreguem, voteu-nos, que anirem a Madrid i ho arreglarem. Això és mentida. I encara que sigui només per dir això i per recordar-nos un dia i un altre que aquestes eleccions no són la solució i que la solució està en el 1 d'octubre, crec que la candidatura ja ha tingut el seu sentit per advertir i recordar als grans aparells partidaris que no, que ningú ens digui que la solució està allà. Perquè qui diu que la solució està allà, el que vol justament és tancar allà el que vol obrir a les escoles dels nostres barris i de les nostres ciutats. Per tant, primera qüestió, no enganyar a l'Estat espanyol, a més de tot això, a efectes pràctics, és un estat intervingut. Està intervingut pel 135, sempre parlem del 155, el 135. Els que vulguin donar lliçons d'esquerres i de drets socials i de no sé què, amb el 135, que és ni més ni menys que els bancs manant sobre la sobirania de tot el poble espanyol, doncs qui vulgui vendre ara que no, perquè farem unes millores, perquè no sé què, està mentint. I sobretot està fent una traïció al que és l'esquerra. Perquè l'esquerra el que vol no és una mica més, no són unes molles més. L'esquerra vol emancipar-se, vol dir prou, vol confrontar allò que ens oprimeix. I per tant, està intervingut pel 135, per la llei Mordassa, per les reformes laborals, per la monarquia i el IBEX. És a dir, que nosaltres entenem, clar, jo escolto aquests dies, per exemple, i ja no hi ha campanya, però amb carinyo i amb amor, els comuns, perquè quan nosaltres governem, no governareu mai. Digueu-li a la gent, és una pena, potser és una pena, però no governareu. I si un dia arribem a governar, estarem en un estat i en un congrés que està intervingut i que mentre hi hagi un corbó lladre com a cap d'estat, aquí no governa ningú més que ell, els seus amics i els seus amics lladres. I parlo dels partits, perquè jo estic segur que aquí està ple de gent que vota Esquerra Republicana i estic segur que aquesta gent, bueno, algun, perquè me diuen que no, segur que hi ha algun. I el meu poble, bueno, no ho dic. El meu poble fa molt bé. I sabem que som forces. Però jo l'altre dia, quan escoltava, no, proposarem una llei per fer un referèndum a la monarquia. Escolta, la gent de l'octubre s'ha guanyat el dret a que li diguin les coses clares. No l'aprovaran mai. Mai! No passa res, també tenir ganes que passin coses, però no li podem dir a la gent que ha posat la cara, que ha perdut ulls, que li han partit el cap amb una borra, que ara, tranquils, que ara presentarem una llei. Això no es pot fer. Això no es pot fer. Per tant, aquesta és la realitat, és una realitat desagradable. Per què nosaltres anem allà? Anem per tres coses. Primer, la gent el que ha dit al final de l'octubre és que ja n'hi havia raó, perquè el rei, el Tribunal Constitucional i el govern li va dir no feu això. I la gent va dir, pues saps què? M'importa un rap, ho faig. Pues
I després, segona qüestió, anem a vigilar. Anem a vigilar que a ningú li tremolin les cames. A cap dels diputats i diputades que arribin allà amb els vots de la gent de l'octubre, vigilar que no li tremolin les cames i acabin fent president a Pedro Sánchez, al Pedro Sánchez de Borrell, al Pedro Sánchez que va votar el 155, al Pedro Sánchez que va aplaudir amb les orelles al rei d'Espanya. Anem a vigilar. I tercera qüestió. Després parlem del vot útil, eh? Però tercera qüestió. Resultats del Front Republicà. Clar, diu, no, que tots junts, que no sé què. Està bé, nosaltres som partidaris absoluts de la unitat. De fet, nosaltres només prenem la decisió de presentar-nos quan els grans partits ja han decidit que no eren capaços d'anar junts. I aquesta incapacitat provocava en moltíssimes persones doncs, una desazón, desazón? Una desassossec, aquesta. Provocava un desassossec de molta gent que fins i tot va dir que no, no vull anar a votar. Un desassossec que sumava a una altra realitat. I això cal ser molt curós, perquè les circumstàncies en què s'ha de governar avui Catalunya són molt complicades. I ningú té la parella. Ara bé, hem passat un any i mig que hem vist que, ostres, ha faltat alguna cosa aquí. Què ha faltat? El govern, aquella cosa meravellosa que va passar abans de l'octubre, on el govern, els partits i la gent havien arribat a la capacitat de treballar conjuntament, això ha desaparegut. I molta gent doncs diu, home, la unitat sí, però per fer què? Perquè al final avui el govern està format per dues organitzacions polítiques que diuen coses contràries. I clar, entenem que un bon resultat del Front Republicà, a banda dels diputats per anar allà a fer el que hem de fer, és una manera també de dir-li al nostre govern, senyors, hauríem de fer un pensament. Hauríem de fer un pensament. I si algú en les altres organitzacions està pensant que potser ha arribat el moment de tirar una mica enrere, un bon resultat del Front Republicà pot ser un avís molt clar de dir el que tira enrere, que tiri, però que parli. I crec que això és una de les coses que, per les quals anem. Després, hi ha noves opcions sobre lo de la investidura. Nosaltres les veiem bastant clares. O es reconeix a Catalunya com a subjecte polític sobirà o no es reconeix. I si no es reconeix, mai tindran els nostres vots. Què vol dir acceptar Catalunya com a subjecte polític sobirà? O sigui, accepta l'autodeterminació de Catalunya o no hi ha res a negociar. Perquè qui no accepta l'autodeterminació de l'altre és que el continua considerant com un objecte. I això la gent de l'1 d'octubre ja va dir que no. Per tant, s'ha de dir molt clar, no volem una taula de diàleg. No volem un relator. És que podem passar fins al 2033 un relator. Que ens expliquin el que és i després sabem qui és i després sabem qui diu. Per tant, això molt clar. Però molt clar abans d'apretar el botó, perquè aquí tots parlem, eh? I molts discursos, però arribarem un dia allà, els diputats i diputades, un parell o tres per Tarragona, no sé si no. I arribarem allà. Arribarem allà i fins al 28 farem uns discursos de l'hòstia. Però que esteu als escons nostres, seurem als escons i tindrem tres botons davant. I la primera cosa que haurem de votar no és una llei per a la monarquia, no sé què, o a pujar uns impostos. La primera cosa que haurem de votar és si acceptem o no acceptem un govern. Perquè ja ho sabem, i com que les opcions són tres, diguem-ho clar, abans del 28. Jo quan me diuen ni línies vermelles ni xecs en blanc, hòstia, això vol dir tu votes que després ja farem el que vulguem. I crec que a la gent no se li pot dir això. I per tant, nosaltres ho diem ara, autodeterminació. Però no després. Primer me signes el BOE,
Primer te vas al Parlament Europeu i expliques a tota Europa que farem un referèndum d'autodeterminació si no t'agrada el Talú, i quan ho tinguem tot signat i tinguem una data i no sigui un referèndum sobre no sé quines històries, sinó un referèndum d'independència, dius, ah, me apretaràs el botó que sí, espera, encara no. No apretaré cap botó que digui que sí, mai, i en cap cas, i graveu-lo, i tuitegeu-lo, i m'ho tireu pel cap, mentre hi hagi un sol pres polític. Nosaltres ens comprometem, però és que entenem que és tan senzill que tothom s'ha de comprometre. És que si no, què estem jugant? Si no, perquè ens deixem partir la cara a l'1 d'octubre? A què estem jugant? I tercera qüestió. Ho heu vist a la legislatura passada. Ostres, ja estan els indepes tocant el palo. Mira aquests pressupostos més macos que tenim. I ara els indepes que no els agrada. Doncs pues no ens agrada. Perquè ens empresoneu. Perquè no ens deixeu decidir. Y al final, señores de Podemos, son unos presupuestos de derechas. No creían que eran una casta. Y ahora son el Che Guevara. Trieu. O quedeu amb nosaltres, que si és veritat que és un tema de penya de presó, que és un tema de querelles, que de tal, o vindrà vos. Pues, escoltar, perfecte, que triï Pedro Sánchez, que de veritat vols que vingui Vox abans que escoltar el poble de Catalunya? Doncs ets un còmplice de l'ultradreta, i prou, i nosaltres no som responsables. I aquesta campanya de la por, ho hem vist a Pedro Sánchez, que volia anar a debatre aquell debat, per què? Perquè la gent escolti el de Vox i tingui por. I digui, pues mira, saps què? Igual que fa 40 anys, a votar el menys asquerós, perquè aquest és molt més asquerós. Crec que l'1 d'octubre ens van guanyar el dret de deixar de fer aquestes tries enverinades i perverses. I per tant, que ve Vox? Pues vindrà Vox perquè tu, en el fons, fas el mateix que Vox quan la gent s'aixeca, que és picar, empresonar, i enviar la gent a l'exili. Per tant, ni una lliçó, i ja vaig acabant. Diu, ah, això ho fa Pedro Sánchez, que viene Vox. Però que després ho fa Podemos. Que viene Vox. I després ho fa Esquerra Republicana, que viene Vox. Diu, nosaltres som un front antifeixista. Clar que sí, nosaltres també. Nosaltres també som un front antifeixista. Però què ens estan volent dir? Ens estan volent dir que quan ens hagi de triar entre Vox i Pedro Sánchez, triaran Pedro Sánchez, i nosaltres estem cansats de triar entre una merda i una altra. I això també és clar. Estic allargant, perdó. Però sabeu què passa? Que com que no ens entrevista a l'arriba, no ens deixem sortir al matí, a la que pilla un micròfon. Crec que ningú se preocupa més de cap pres, de cap
exiliat perquè sigui d'un partit o un altre. I crec que això ho podem dir amb la cara ben alta, i això ho podem dir amb orgull d'entendre això tan profund. Ara, jo crec que el millor homenatge i la millor manera d'estar a l'alçada d'aquesta gent que ha entregat una part important de la seva vida, la millor manera d'estar a l'alçada és fer-nos la pregunta: estem disposats nosaltres també? La desobediència civil, abans parlàvem de Rosa Parks. Tu imagina que Rosa Parks seu, sabent que la castigaran. I l'agafen i la castiguen. Què hauria passat si després d'això els altres haguessin dit: ui, no seguis que te castiguen? Home, no, al contrari, anem tots a seure, que ens castiguin a tots, fins que caigui aquesta llei injusta. Pues, jo crec que el deure que tenim amb aquesta gent és seguir fent el que vam fer l'octubre. I això és no obeir mai més al Borbó. I quan jo em posaré a parlar de desobediència civil, per què ens estan dient ara que no és el moment de desobeir i que ara cal votar no sé què per anar a parar a Vox? Jo crec que no ho podem fer per respecte als presos, als exiliats i a la gent que es va deixar la cara el 1 d'octubre. I ara sí que acabo. No he demanat el vot, no, encara? Sí. Nosaltres ens presentem amb aquesta contradicció, però amb el deure de dir-li a la gent que hem de treballar per ser millors al carrer com van ser l'1 d'octubre. No cal treballar el dia que hi hagi sentència, cal treballar des d'avui, ara. Cal que puguem interpel·lar el govern, entendre la dificultat que té, perquè vosaltres heu dit que no és fàcil, entendre la dificultat que té, però a la vegada dic: senyors, som o no hi som? Som. No volem contribuir a la normalitat, volem donar un toc d'atenció amigable però contundent al govern, que aquí, volem demostrar que la gent no es rendeix i volem fer una reflexió sobre el guanyar. El guanyar no és tenir més vots que el PSOE, el 28. El guanyar no és tenir més diputats que no sigui. El guanyar i la unitat és unitat per fer què? Pues nosaltres diem molt clarament per què volem els vots i què farem amb aquests vots que la gent ens pugui donar. I una última cosa, ja sí que el vot últim. Jo crec que els que teniu una edat heu patit aquest xantatge molt de vegades. Molt de vegades. Jo crec que ja també heu patit l'adonar-se que el vot útil era el més inútil de tots els vots. Ens diuen: que guai és el Front Republicà. Hòstia, aquests me diuen la veritat. Són... aquesta idea és el futur, però no els votaré perquè no sortiran. Hòstia. Va. Dius: Girona, necessitem 40.000 vots. Hi ha 80.000 persones dient que no ens votaran perquè no sortirem. Hòstia, no, companys, votem amb ganes, votem el que pensem. El 21 de a la província de Tarragona va haver-hi 217.000 vots independentistes. Només necessitem 39.000. Necessitem 39.000 valents que no es deixin xantatjar per la idea del vot útil i diguin: jo vull votar el que em diu el cor. Necessitem 38.000 tarraconins valents i valentes perquè el nostre company Ferran sigui diputat al Congrés.